Gràcies doncs a l'Anna Maria Macià, gràcies al Joaquim Bejarán i gràcies també a qui ho ha fet possible, la Marga Mateu. I ara dono la paraula a la Marga. Gràcies. A la taula presidencial teniu l'Anna Maria Macià, que és la presidenta del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Teniu a la Marta Martí, que és membre de la Comissió d'Experts, i el senyor Joaquim Becarano, que és el director de l'àrea del llibre de l'ISSEC. Amb vosaltres, la presidenta del Consell. Professors, professores, mestres, bibliotecaris, editors, editores, autors, autores, companys, companyes del Consell. Molt contents d'estar aquí de nou. L'obra guanyadora en la categoria de 9 anys ha estat El lladre d'entrepans, editada per Cruïlla. Si es vol acostar, sisplau, Cruïlla, a recollir el premi. Doncs bé, l'escrit diu així. Diu, ens encanta Barcelona i no ens hauríem pensat mai que un dia el nostre lladre d'entrepans hi guanyaria el premi Atrapar llibres, en la categoria de 9 anys i escrit en català. És una gran alegria i un honor per nosaltres, que som a Montreal, Amèrica del Nord, saber que els nois i noies lectors de la llunyana Catalunya s'ho han passat bé seguint les investigacions del Martí per descobrir qui és el malvat que li roba els fantàstics entrepans que li fa la seva mare. Moltes gràcies a tots vosaltres, gràcies a l'editorial Cruïlla, visca els llibres il·lustrats i, sobretot, vigileu bé els vostres entrepans. L'obra guanyadora ha estat un noi anomenat Nadal. Ja podeu picar, ja. Si es vol acostar, sisplau, l'editora d'Estrella Polar, a recollir el guardó. Molt bé, moltes gràcies. Us llegiré unes paraules que m'ha enviat per e-mail l'autor del llibre, Matt Haig, des de Londres. I diu així, és per a mi un gran honor haver guanyat el premi Atrapar llibres per un noi anomenat Nadal, especialment perquè aquest premi me'l donen a Catalunya, que és un dels meus indrets favorits de tot el món. Volia agrair a tots els nens que em van votar i també voldria esmentar el meu fill, en Lucas, qui un dia em va preguntar, papa, com era el Pare Noel quan era un nen? I és per això que vaig decidir escriure aquesta història. M'ho vaig passar molt bé escrivint-la i estic encantat que també els lectors de Catalunya s'ho hagin passat tan bé com jo. Moltes gràcies. Categoria 11 i 12 anys. L'obra guanyadora és de l'escriptora Maite Carranza, que és aquí. El llibre és La pel·lícula de la vida. Pots pujar, Maite. Molt bon dia a tothom. Com podeu imaginar, no cal explicar que estic molt contenta. La dificultat de parlar d'un tema tan complex és no fer plorar tota l'estona, perquè, evidentment, la vida és una miqueta agredolça. Fins i tot quan anem a un enterrament, de vegades se'ns escapa el riure, perquè hi ha una miqueta de tot, i això és el que jo volia transmetre-us. Sí, hi ha situacions molt dramàtiques, molt dures, però malgrat tot, els nens i nenes que hi passen per aquestes situacions, també els agrada doncs, anar a un festival de circ, doncs, riure un acudit o jugar al pati amb els seus companys. I per això val la pena donar-los doncs, aquest estímul de dir ens en recordem de vosaltres, som solidaris i no us oblidem. Moltíssimes gràcies. Han participat en un concurs que aquest any es deia Andersen en còmic. Són en Martí Ferriol i en Gerard Vidal. Voleu pujar, sisplau? La Marta. Marta Martí, que és membre de la Comissió d'Experts. La veritat és que nosaltres, que ho veiem sempre des de dins, ens llegim els llibres i tal, quan veiem tots els lectors i veiem aquestes cares somrients, això, doncs, fa goig. Mm.
que realment estic molt, molt emocionat, molt content de veure aquí de nou a un jurat tan exigent, com ha dit abans la Maite Carranza, cosa que ha dit molt bé. Realment veure tot aquest jovent interessat per la lectura, gaudint dels llibres i realment formant-se i formant aquest esperit crític i aquest pensament lliure, per mi realment és un orgull. Anem a demanar en primer lloc, anem a veure un nen o una nena que ens vulguin ajudar. A veure, primer, després ja participareu vosaltres. De primera fila tinc aquest nen d'aquí. Vine, per favor, un aplaudiment fort per ell, per favor. Hola, guapo, què tal? Com estàs? Com et dius? Martí. Molt bé, Martí. Anem a fer una cosa. Fixa-t'hi bé amb el llibre, eh? Perquè faig així. 43. Allò que no s'ha de fer mai amb els llibres, eh? L'he arrencat, l'he doblegat i me l'he posat a la butxaca. Vols mirar la pàgina 93? Ensenya què li passa a la pàgina 93. Però un momentet, perquè anem a veure què tinc jo a la butxaca. Deixa obert, obre el llibre per aquesta pàgina. Tinc aquí una pàgina que és la pàgina 93 i és exactament la pàgina estripada d'aquest llibre, exactament. Moltes gràcies, maco. Pots anar al teu lloc. Gràcies.